Hola, soc la Mònica Vila i aquest hivern presento diversos cursos a l'Ateneu Sant Cugatenc, entre ells unes càpsules d'història als remenses catalans. Es tracta de 2 sessions al llarg del mes d'abril, en les quals tractarem el fenomen remença a la Catalunya medieval. Es tracta d'un fenomen singular, excepcional a Europa. Aquest col·lectiu va protagonitzar una de les revoltes per la llibertat més exitoses a l'edat mitjana. I en aquest curs el que farem serà una aproximació. Veurem què era un mas al Principat, com es va imposar amb la feudalització el sistema de masos, però què era exactament un remença. I què implicava ser remença i quines van ser les lluites que van protagonitzar. També farem un breu repàs a com la historiografia ha tractat aquest tema. Jaume Vicens Vives en el seu moment va posar sobre la taula un plantejament i com els darrers historiadors han tingut accés a noves fonts documentals, a nous arxius, que una mica posen en qüestió o revisiten la visió que ens va donar Vicens Vives. I si veniu, entre tots en sabrem més.